Primer de tot, agrair el suport en aquesta moció i en el diàleg i en el treball que se'n derivarà d'ella. Ja contestaré després algunes qüestions que ha dit el regidor. Un incís, perquè el que sí que estaré d'acord amb el regidor és que el títol amb el qual ha entrat aquesta moció segurament, no segurament, estic convençut que no és el desitjat. No havia de ser aquest el títol, perquè aquesta moció ha tingut un canvi. Aquesta moció es va presentar en el mateix moment que vam saber que s'anunciava a les famílies el tancament de l'escola Bressol Coral i estava adreçada aquesta moció a presentar alternatives que volíem posar sobre la taula per debatre el dia d'avui. Vam presentar els canvis a la comissió informativa perquè va ser quan es va l'anunci que la decisió es revocava i, per tant, no es tancava l'escola Bressol. Per primer cop ens hem trobat amb un fet inèdit, que és que se'ns van posar moltes traves i aquesta moció ha sigut objecte d'un dictamen del senyor secretari, no per la nostra voluntat i perquè entenem que en aquests moments Secretaria d'Intervenció, per la nostra banda, intentarem molestar-los tan poc com sigui possible perquè prou feina tenen amb les incorporacions del romanent, però va ser objecte el mateix grup de govern va demanar un dictamen sobre aquesta moció al senyor secretari. Llavors, si per canviar un redactat que trobàvem lògic necessitàvem un dictamen, quan ja vaig pensar en el títol va ser, no ho toquem, perquè em sembla que, a més, contribuirà a explicar d'on venia això. Per tant, sí, era oportunista perquè era oportuna, perquè era el moment de fer-ho, perquè teníem un anunci amb el qual no hi estàvem gens d'acord. Agraeixo també especialment la intervenció de la regidora Estel Font, perquè em sembla que ha clarificat dues coses que són importants. El model reglat, els estudis reglats, el nou decret d'admissió que ha entrat en vigor ha creat una figura molt interessant, que són les taules mixtes de planificació, on l'alcalde com a titular, però imagino que vostè com a representant polític i el departament, els serveis territorials del Departament d'Educació, s'asseuran en pla d'igualtat per planificar l'oferta educativa arreglada de Castellar del Vallès, és a dir, de les escoles de primària, dels instituts, els modes de formació professional. Escolti, ja li dic ara que la decisió que prenguin vostès i que la que es portin allà, encara que no me l'hagi consultat, segur que té el nostre suport, seguríssim. Vaja, m'estranyaria molt que no fos així, perquè, com vostè ha dit molt bé, coincidim en moltes qüestions de política educativa. De fet, dues de les coses que han proposat o que hem anomenat, el tema dels suports de l'anglès als auxiliars de conversa, recorda que va sortir d'una moció nostra, els hi hem donat suport sempre que hem pogut i allà on ha calgut i una mica més enllà, fins i tot amb la construcció de l'Institut Sant Esteve, i escolti, entenem que ho estan fent bé o bé ho estan fent com ho faríem nosaltres en molts d'aquests camps i, per tant, tenen el nostre suport. No sé on ha llegit vostè o d'on ha interpretat, i m'agradaria que m'ho respongués, perquè t'he intrigat que aquesta moció qüestiona el diàleg franc, quan justament és el contrari. Aquesta moció crear un grup de treball de planificació educativa dels equipaments educatius, com a mínim els de titularitat municipal, vull dir que, vaja, demanem el que demanem i em sembla que no demanem cap altra cosa. I hi ha un punt que ha saltat i que segurament també és important, que és que revisem les ordenances municipals pel pressupost 2022 des d'una perspectiva d'equitat. Aquest matí, per cert, si em permeten, aprofito per felicitar el regidor Dani Pérez, que aquest matí, en unes jornades de la Bofill, explicant el model d'estiu de Castellar del Vallès, ho ha defensat molt bé. Reus, Barcelona i Castellar del Vallès, i per tant, escolti, ho ha fet molt bé i ha posat algun dels temes sobre la taula del tema d'equitat. Parlem-ne a les properes ordenances i ens agradaria que sortissin aquí. En tot cas, lamento si ha encès algun malestar aquesta moció, no era la nostra intenció. La nostra intenció era intentar corregir una errada en el seu principi, errada que vostès mateixos han corregit des de la nostra perspectiva. Per tant, felicitats i agraïment. I en tot cas, de dir, escolta, com molt bé deia la regidora Esther Font, hi ha unes noves necessitats, que avui també en parlava el mateix regidor Dani Pérez, en els conceptes d'estiu i amb els d'educació que van més enllà de les quatre parets i dels horaris lectius reglats. Hi ha unes noves necessitats, som un municipi que està creixent, seiem i parlem-ne. Doncs això, és el que demanem, seiem i parlem, però en tot cas em quedo amb el seu vot afirmatiu a la moció i repeteixo que els ho agraeixo ben sincerament. Gràcies.